L'Ajuntament d'Amposta ha aprovat en ple la modificació de les ordenances fiscals de l'any 2021. La proposta que va aprovar el govern de majoria absoluta d'Esquerra inclou la creació d'una nova taxa de manteniment del cementeri o una pujada de l'IBI de 0,05 punts del tipus impositiu. L'alcalde Adam Tomàs ha defensat aquesta modificació com una actualització dels impostos municipals després de 5 anys de baixades que han costat 4,3 milions d'euros de l'erari públic. L'oposició li retreu que s'aprove en plena pandèmia. Tant com a mínim, la ciutadania d'Amposta no ha pagat 4 milions i mig d'euros durant aquests 5 anys. Ha deixat de pagar-los. I ara el que fem és ho racionalitzem. Clavegueram, per a aquell que més gasta clavegueram, més paga. Els nínxols del cementiri, per a aquell que té un nínxol, paga el manteniment del nínxol, perquè és el normal. Doncs el que sí que fem és, en base a tot això, recuperem un terç de la baixada que vam fer. Dos terços de la baixada de l'IBI se mantenen. I la prova la tenim en els números. Si vostès fan un escandall de lo que pagava un pis mitjà Amposta l'any 2015, que eren 494 euros, el 2021 pagarà 446, continuarà pagant menys. Si l'excusa del senyor Tomàs és no tinc diners, per això poso impostos, la pregunta és per què no tens diners? Perquè és, com torno a repetir, un conjunt d'incompetència, ineptitud, deixadesa i tractes de favor. No era l'any, per a l'any que ve pujar impostos, torno a dir, demanàvem i demanem una congelació i com que no ho trobem bé, votarem en contra. Per a nosaltres és immoral. En temps de crisi, augmentar els impostos és matar de socarrel qualsevol inici de recuperació. La modificació també inclou un increment de la taxa de concessió dels nínxols del cementeri o de les taxes d'escombraries que paguen algunes empreses del mercat municipal.